Bon dia, nois i noies, com esteu? Espero que estigueu superbé. Jo ho estic, soc la Juliana Canet i aquest és el canal de YouTube d'Ona Llibres, de la llibreria Ona, que podeu trobar aquí a Barcelona, al carrer Pau Clari, justament amb Gran Via. Heu de venir-hi més, com faig jo, que vinc cada 15 dies al canal de YouTube, a explicar una mica les meves últimes inquietuds literàries, els meus últims descobriments, les meves últimes lectures, totes aquestes històries. Espero que estigueu molt bé, que l'estiu hagi anat increïble, que estigueu agafant amb ganes la rutina. Jo aquest any no sé què ha passat, que he agafat la rutina amb unes ganes impressionants. No diré que se m'ha fet llarg l'estiu, perquè no se m'ha fet llarg i perquè encara m'hagués agradat que hi hagués més vacances. Aquest any les he gaudit moltíssim. Sento que d'alguna manera he tornat a reconnectar amb una part meva que tenia dormida, com una part més de nena, que feia molt que no sortia, no? Aquests estius com tan infantils. Sé que tinc molta sort d'haver pogut viure això, primer de tot perquè he tingut vacances, que molta gent no ha tingut vacances. Si és el vostre cas, em sap molt de greu. Tant de bo d'aquí poc pugueu descansar. Però res, jo he pogut descansar moltíssim i estic supercontenta, i la tornada a la rutina al principi s'ha fet feixuga, però després la veritat és que ja ho estic agafant tot i estic ordenant una mica més la meva vida, i també va bé reordenar-ho tot, perquè si no vivim en un caos que tampoc ens podem permetre. Aquest estiu, què he estat fent aquest estiu? Aquest estiu he fet moltes coses, entre les quals llegir tampoc ha estat especialment present. He llegit, però no he llegit tant com m'agradaria. Jo tenia com aquesta ambició de llegir moltíssim aquest estiu, llegir-me totxos, llegir tot de llibres que tenia pendents des de feia temps, etc. No ha acabat succeint. Hola! Què tal les vacances? Com tenia aquesta idea de l'estiu, de recuperar com lectures que es feia pendent, que tenia de molt de temps, etc., no ha acabat de succeir. Sincerament no ha acabat de succeir. He tingut un estiu, com us dic, d'aquests gairebé d'adolescència, o sigui, com una cosa de molt moviment, de no parar, d'estar tot el rato amb gent, d'estar tot el rato com fent plans molt socials. Llavors és veritat que no ha acabat d'haver-hi tampoc un espai molt concret per la lectura. I a mi això és veritat que també sempre m'ha passat, O sigui que jo trobo molt més els moments de lectura en els meus instants, en la meva rutina, diguéssim, no? Quan jo tinc la meva rutina pautada, que és agafo el meu tren i llegeixo, arribo a casa i abans d'anar a dormir llegeixo molt més que no quan estic vivint la meva vida boja a l'estiu, que estic fent de tot menys tenir una mica d'estabilitat que em permeti asseure'm un moment en un sofà i llegir. Per tant, no he llegit especialment, tampoc he fet moltíssima platja, i per tant això també ho dificulta, no? O piscina, que és un típic lloc on jo llegiria a l'estiu durant hores, no ho he fet gaire. Llavors, clar, és el problema, que jo he decidit que aquest estiu era l'estiu de les experiències compartides amb altra gent, i això ha implicat que llegir no he acabat de llegir. El que sí que he fet, i això és veritat, és escoltar audiollibres, que estic molt en aquesta etapa de la meva vida, i a més té alguna molt bonic, que és que ho pots compartir, no? Perquè la lectura és veritat que tenim aquesta idea de que és alguna que no es pot compartir perquè és per tu solet, i en realitat és mentida. Primer, perquè existeix la lectura en veu alta; segon, perquè comentar un llibre ja és llegir en comunitat, clubs de lectura, etc. Que, per cert, aquí a Ona Llibres fan club de lectures i fan moltíssimes activitats que en realitat comporten posar la lectura com al centre, no?, de la comunitat, i parlar-ne amb altra gent. Per tant, us recomano molt que mireu l'agenda de la llibreria Ona, que tenen 1000 activitats. Però bueno, que la cosa bonica dels audiollibres és això, que tu ho poses, per exemple, al cotxe mentre estàs anant a Navarra, que és el meu cas, que vaig anar a Navarra de vacances amb el meu nòvio, i tu poses un audiollibre. Per exemple, nosaltres vam escoltar Festa d'Ernest Hemingway, perquè és el llibre que ell va escriure després de les seves estades a Navarra, etc. Ell va escriure aquell llibre, que és molt bonic d'escoltar si hi ha neu, perquè fa una mica aquest efecte de guia de viatge, no?, de guia turística gairebé, que a mi això és una cosa que m'encanta i que és molt estiuenca. La Marina Porres ha fet una secció aquest estiu a la tarda de Catalunya Ràdio, que jo he consumit moltíssim, sobre llibres i viatges, no?, perquè és veritat que són coses que van molt, molt juntes. Aquesta cosa de si tu te'n vas, si tens la sort de poder fer un viatge a Itàlia i emportar-te els llibres, el llibre de Josep Pla sobre Itàlia, és un gust, no? Doncs, per exemple, a Navarra, Ernest Hemingway ha escrit molt sobre allà, i sobre els rius, i sobre aquest poble, i sobre la selva d'Irati, i sobretot de llocs on nosaltres vam anar, i era molt bonic poder-ho escoltar, a més, amb l'audiollibre. No només com llegir-ho, sinó escoltar-ho amb l'audiollibre. La veritat és que ha estat xulíssim i molt divertit. I després, un llibre que sí que vaig llegir, i a més crec que és un llibre que jo me'l anava llegint i pensava, tia, aquest llibre és
perfecte, en realitat, per la tardor. És perfecte per aquest moment que ja comença, i esperem que s'allargui, d'una mica de fresqueta, tothom sap que tornarà la calor, però ja m'entens, una mica de fresqueta, un puntet de pluja, una mica de que ja t'ajuda més a posar-te també com en aquesta energia de tardor. Ja sabeu que a mi m'encanta aquesta època de l'any, aquest moment manteta, aquest moment primer jersei, una mica de dessuadora, una mica de Gilmore Girls, una mica de cafè calent, una mica de te, em funciona molt. I la lectura que em vaig estar llegint a la platja aquests dies que hi vaig anar aquest estiu, feia molt per aquesta època i molt poc per l'estiu, però mira, tampoc no ens posarem exquisits. I és Lady Chatterley, que ha editat fa molt poquet, just abans això de les vacances, Club Victoria, d'Editorial Viena. A mi m'encanta aquesta col·lecció, és moníssima, tot ple de flors per tot arreu, tot ple de temàtica. Se suposa que són llibres victorians, ara ja no sé exactament quin és el criteri, però llibres victorians no són. Aquest llibre, per exemple, va estar escrit el 1920 i gairebé 30, per tant, Victorià no és. Però és veritat que podríem dir que és d'època, entre totes les cometes, però t'imagines la noia, no?, doncs, diguéssim, vestida amb aquells vestits que portaven amb 500 capes, etc. I té aquesta energia de casalot abandonat al mig del no-res, amb aquella boira, etc., no?, que per mi fa molt de... Bueno, és aquesta cosa supertardorenca. I va sobre una tia que es casa amb un noi. És una tia ja com molt oberta de ment, com molt liberal, que això és l'altra cosa que no encaixa tampoc, és a dir, està molt lluny de Jane Austen, evidentment, però té com aquesta mentalitat com que s'ha creat en llibertat, etc. I això també vinculat clarament i estretament a la qüestió sexual, ¿vale? És a dir, que s'ha creat com amb una llibertat sexual que a l'època era molt estranya. Llavors, bàsicament aquesta loca es casa amb un tio que se'n va a la guerra de seguida quan es casen i es queda paralític, de manera que no poden mantenir relacions sexuals. Llavors, tota la novel·la va sobre aquesta frustració que li genera a la noia no tenir aquest moment d'intimitat amb el seu marit, no només frustració, sinó depressió, o sigui, té moments de molta tristesa, etc. El cas és que acaba tenint un amant, per això el llibre es diu L'amant de Lady Chatterley. Va ser un llibre que en el moment va ser totalment revolucionari, per molta gent considerat directament, no? I aviso, per mi és no d'època, però ho és. M'ha agradat molt per això, és a dir, estic molt a favor i m'ha encantat i he gaudit moltíssim aquesta lectura. I és això, que va estar censurat aquest llibre perquè evidentment al moment on va sortir, que era això, gairebé anys 30, no tenia, vull dir, era una cosa, era una bestiesa, era pura pornografia, no podia sortir, era una bogeria que es publiqués. I llavors es va acabar publicant als anys 60, que va ser un hitasso, perquè tot de senyores a casa seva llegint-se aquell llibre d'una noia fantàstica d'època en aquell casalot ple de núvols i ple de boira, que de sobte té una vida sexual explosiva, bueno, doncs clar, això va funcionar moltíssim. I de fet, a Mad Men, i això m'ho va dir la meva amiga Marina Porres, hi ha una referència en aquest moment, que és fantàstic, que és la secretària, la jefa de les secretàries, que arriba i diu, en plan, no he dormit en tota la nit perquè m'estic llegint aquest llibre, perquè clar, Mad Men està situat als anys 60 i per tant és aquest moment no, que va haver aquesta publicació definitiva sense censura, on tot de gent va descobrir aquest llibre i va flipar, perquè realment jo, amb 2024, llegint-me'l, ja he flipat. O sigui, per mi jo ja era com... Però com pot ser que estigui llegint aquestes guarrades? A més, no és gens explícit, tampoc. És a dir, és molt explícit, però tampoc ho és. No és com... Bueno, no sé explicar-ho, ho heu de llegir, però vull dir que té com aquests moments que també explica les coses, poder, si li vols dir de manera més figurada, més metafòrica, fins i tot. I tot i així ho tens tot perfectament i bueno, no vull dir res més perquè em fa moltíssima por fer spoiler. Després també van fer una pel·lícula fa poquet d'aquest llibre, la pel·lícula la vaig trobar dolentíssima, la podeu trobar a Netflix. Això sí que la pel·li ja és pura... O sigui, aquí sí que ja no hi ha matís, ¿vale? Aquí ja van dir, saps què? Si aquest llibre és un llibre d'alguna manera eròtic, ja a la pel·li anirem a totes. I llavors per mi no acaba d'aconseguir l'efecte desitjat, a part que tampoc no hi veig la reflexió o el fons que hi ha a l'amant de Lady Chatterley, perquè hi és, perquè a més l'autor, que és un tio fantàstic, també té molta ideologia i no és només un llibre com eròtic, té moments eròtics, sí, però no és ni molt menys la part principal del llibre. Hi ha tota una reflexió, primer, evidentment, vinculada a la intimitat i a la sexualitat, això està claríssim. Vull dir que no és moments eròtics per tenir moments eròtics, no és això. I a més, també hi ha tota una reflexió de classe, tota una reflexió del moment, de la guerra, forma part de tota aquesta generació d'escriptors com traumatitzats per tot el tema bèl·lic i que estan com molt en contra i ho reivindiquen molt, i també parla del dolor de la guerra, perquè al final aquest marit que té la protagonista, que és un senyor que ja no pot mantenir relacions sexuals,
i ja no pot caminar, entre moltes altres coses que no pot fer perquè va amb cadira de rodes, perquè s'ha quedat paralític per la guerra, també forma part com d'aquest trauma generacional que va implicar la guerra per molta gent. Res, aniré venint cada 15 dies a explicar-vos les meves històries amb els llibres. Aquest any serà un bon any, Venen coses xules, d'aquí res es publica un Bronzits, de fet, ja ho dec haver dit, però igualment d'aquí 15 dies ja parlarem d'això. Estic molt contenta, estic molt il·lusionada perquè crec que venen coses molt guais aquest any i especialment relacionades amb la literatura. Jo seguiré fent aquests vídeos, però a més hi haurà altres coses i les persones que em seguiu aquí, que sou lleials com una mala cosa, sou pura fidelitat, jo suposo que estareu contents. Suposo que us farà il·lusió poder veure'm a més llocs parlant de llibres. Abraçada molt forta, ens veiem d'aquí 15 dies, si és que Déu ho vol, que esperem que ho vulgui. Adéu.